la primera de les ponències d'aquesta segona part del matí, amb la ponència a càrrec del professor Joan Escolies, titulada Josep Tarradellas, la forja d'un líder, 1899-1936. Professor Joan Escolies és professor d'Història a la Universitat Oberta de Catalunya, és doctor en Història per la Universitat Pompeu Fabra, és màster en Nacionalisme i Conflicte Ètnic per la Universitat de Londres, és llicenciat en Periodisme i en Biologia. Entre les seves publicacions en destaquem algunes només. Pau Casals, la carta secreta de Tarradellas i Prieto, de 2016. Josep Andreu i Abelló, els clarobscurs del catalanisme, 2015. Evitar l'error de Companys, Tarradellas i la lliçó dels fets d'octubre, 2014. Josep Tarradellas, 1989-1936, dels orígens de la República, 2012, que és el primer volum dels diferents que s'ha publicat els darrers anys, justament amb motiu de la recerca que s'ha fet en aquest arxiu, Montserrat Tarradellas i Macià. Així mateix, Joan Escolies és el comissari de l'exposició que organitzarem a la Diputació de Barcelona i que inaugurarem el proper 27 de juny i que tots sou convidats. Joan Escolies li hem demanat justament la primera etapa des d'un punt de vista personal i polític del president Tarradellas i com que anem una mica tard, en retard, a mitja horeta, li hem demanat que a dos quarts, si fa el favor, de poder fer tota la intervenció seva i el debat posterior. Repeteixo, com ha dit la Núria Gavarró a l'inici, a les vostres carpetes teniu uns targetons per si voleu fer les preguntes i les voleu fer arribar a la persona de protocol que ens ajuda. Ho dic per accelerar el temps del debat i podem participar al màxim nombre de persones possibles. Moltes gràcies i Joan, tens la paraula. Gràcies. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Portava unes fotografies, però bé, problemes tècnics, culpa meva. Veuríeu que el títol l'he canviat una mica i ara, respecte al programa, ja es diu Legitimar la presidència, el jove Tarradellas i Macià. A veure si els agrada i els convenç el que els explicaré a continuació. Des que l'agost de l'any 54 va ser elegit president de la Generalitat a l'exili, Josep Tarradellas va haver de lluitar sempre contra els qui van qüestionar-ne l'elecció, els qui el van voler descavalcar del càrrec i els qui no el van reconèixer mai com el seu president. No va ser una brega fàcil, però el veritable desafiament va arribar quan a les portes del seu retorn va haver d'explicar qui era per defensar la legitimitat davant dels contraris a la seva figura, que eren molts, i davant uns ciutadans que no el coneixien i que encara eren més. El que provaré d'explicar a continuació és com durant els anys de la transició el seu esforç per legitimar-se i el relat que va escollir per fer-ho va fixar la imatge que durant molts anys ha tingut i que molts encara tenen de Tarradellas i com amb el seu relat el que el polític va guanyar per una banda ho va perdre per l'altra a un preu segurament massa elevat. Per fer-ho, primer presentaré d'on va sorgir i quin era aquest relat creat ad hoc. Després resseguiré la trajectòria real de Tarradellas en els seus primers 40 anys i acabaré amb l'interès que crec que té plantejar el que els explicaré a continuació. El mateix mes de la seva elecció a Mèxic com a president, adjunts seus a la Secretaria General de l'Esquerra Republicana de Catalunya, com Joan Sauret, van quedar estupefactes en veure'l en el màxim càrrec del govern català, malgrat la seva aparent manca d'interès per rellevar Josep Irla, el successor de Lluís Companys. La sorpresa no es va pair i aviat aquells com Sauret se li van oposar. També, tot i que el decret de proclamació ordenava i manava als catalans i ciutadans de Catalunya que fins que el poble no recobrés la plenitud de la seva llibertat política reconeguessin el president elegit pels diputats del darrer Parlament català, alguns, com l'independentista Joan Massot, quan parlaven amb els pròxims a Tarradellas, per no esmentar-lo ni reconèixer-lo, deien aquell a qui tu li dius president. Altres, com l'exsecretari general de la UGT, Miquel Ferrer, s'hi referien com el president dels nou diputats, en referència als aplegats a Mèxic durant l'elecció. L'any 1959, al·legant que d'acord amb l'Estatut de Núria els mandats presidencials finalitzaven passats 5 anys, els mateixos que havien promogut la candidatura de Pau Casals el 54 per presidir la Generalitat van moure's per proposar de nou el violoncel·lista per ara descavalcar Tarradellas. Els diputats fidels al president, com el secretari de la Mesa, Antoni Dot i Arxer, no es van molestar però ni tan sols a convocar la Diputació Permanent del Parlament a l'exili per valorar-ho. I encara que sovint la historiografia ho deixa aquí, Tarradellas va enfrontar-se de manera periòdica a nous intents per substituir-lo, fins i tot en dates tan avançades com l'any 1970 i 1971.
aprofitant períodes en què va emmalaltir i altres en què hi havia relleus al front del govern de la República Espanyola, alguns diputats catalans van tornar a posar la qüestió de la presidència damunt la taula. El colofó, tots aquests intents de laminar la seva legitimitat i la pervivència en el càrrec i la constatació que això aniria per aquí, el posaria el propi Joan Carles I en la trobada que va tenir amb Tarradellas el 29 de juny de 1977. El rei, molt ben informat, li va fer notar que entre la dimissió d'Irla i el seu nomenament havien transcorregut uns mesos que va qualificar de buit de poder. El president es va afanyar a aclarir que Irla havia delegat prèviament les seves funcions en ell com a conseller primer abans de dimitir. Va ser per aquesta remor de fons persistent que Josep Tarradellas va ser sempre molt conscient que en el moment del seu retorn, si es donava el cas, una de les principals escomeses envers la seva figura vindria pel flanc d'escatimar-li la legitimitat d'una presidència avalada per uns diputats en circumstàncies extraordinàries. A partir de la tardor de 1976, quan la possibilitat de tornar va deixar de ser una quimera, la necessitat de Tarradellas per donar-se a conèixer i d'incardinar-se amb el passat per assentar el seu present va ser imperiosa. Explicar, però, que era el successor d'Irla resultava ridícul. Ningú no sabia qui era l'empresari taper que havia mort a la Costa Blava el 1958. Lligar-se a Lluís Companys era arriscat. En els anys de la transició, el president màrtir no representava la superació de la Guerra Civil, sinó que aprofundia els greuges, sent com era un personatge controvertit. Calia anar més enrere i cercar una figura que no generés divisió, ni fos qüestionada i que simbolitzés la unitat dels catalans i l'entesa política d'aquests amb la resta d'espanyols. Aquesta figura no era altra que la del president Francesc Macià. Un dels màxims consellers de Tarradellas a l'exili, el diputat d'Esquerra Josep Fontbernat, li deia sovint: «El nostre millor trumfo és encara Macià, i amb Macià la Generalitat, que ha de passar en la imaginació dels catalans el fet gairebé, diria, administratiu de l'Estatut. La Generalitat és Macià, és el Parlament, és el govern», deia. Sota aquesta premissa, Fontbernat volia fer veure al president que tenia credencials sobrades per reclamar la seva vinculació amb Macià i que, per fer-ho, calia apel·lar als anys en què Tarradellas havia format part de la FALS. «Et gosaria a dir que caldria recomençar el miracle, Macià», deia Fontbernat. «Per què no? Tu a 15 anys ja eres l'home de la FALS. On eren molts dels que ara et critiquen o et voldrien ignorar?» Com en altres ocasions, Tarradellas va valorar la visió del seu amic i la va dur a la pràctica anys després. D'entrada, quan el tinent coronel Andrés Casinello es va entrevistar amb Tarradellas el novembre del 76, va destacar en el seu informe que sobre el seu anfitrió hi havia obsessivament la imatge de Macià. A partir d'aleshores, Tarradellas, un home molt conscient de la importància de la comunicació en la política del segle XX, va utilitzar aquells que l'anaven a entrevistar com a corretges de transmissió per dibuixar-se com un macianista de primera hora i un hereu polític de l'avi. Va fer servir d'altaveus, per exemple, l'entrevista que els joves historiadors Ferran Mascarell i Leandre Colomer li van fer el desembre del 76 per publicar-la al primer número de l'Avenç. També al febrer de 1977, quan Baltasar Porcel va anar a la caça de Tarradellas i quan ho va fer al març d'aquell mateix any el periodista Joaquín Soler Serrano. La transcripció de la conversa amb aquest darrer es va publicar com a Conversaciones con Tarradellas tot just un mes després. I el mateix abril va aparèixer el resultat del diàleg amb Porcel com Josep Tarradellas, president de la Generalitat. Cap d'aquests, ni gairebé cap altre periodista o historiador que se li va acostar en els anys 76 i 77, comptava amb coneixements suficients de l'etapa republicana, i no diguem ja de l'anterior, per qüestionar qualsevol relat que el polític pogués formular. Qualsevol lector de les entrevistes s'endú la impressió que Tarradellas havia estat des d'adolescent un estret col·laborador de Macià. Deia: «Jo tenia 18 anys, és a dir, el 1917, quan el vaig conèixer, i fins als 32, és a dir, el 1931, vaig ser l'home de Macià. Vaig ser el seu secretari i penso que ens vam entendre força bé. Macià va influir poderosament en la meva vida. Tenia tres o quatre virtuts elementals que sempre he tractat de seguir». I seguia: «Jo li vaig tenir a Macià una veneració tota la vida i es pot dir que ell em tenia un efecte gairebé paternal». Tarradellas es presentava també com a fundador del primer partit polític de Macià, la Federació Democràtica Nacionalista, apareguda al febrer de 1919, i usant l'aval pòstum de l'avi, assegurava que «inconscientment faig moltes coses com ell les hagués fet. Per exemple, a la meva actitud d'avui pel que fa a Madrid, és a dir, en relació als problemes de l'interior de Catalunya i dels d'Espanya, jo penso que Macià hi estaria plenament d'acord».
Com a polític experimentat que era, i per haver comptat amb nombroses desavinences amb l'ala més intransigent del nacionalisme català durant el període republicà, Tarradellas va utilitzar també els gests de Macià per preparar el terreny davant les expectatives maximalistes en el marc de la recuperació de l'autogovern. Era conscient que les majors crítiques li arribarien pel flanc hereu del separatisme dels anys 30, l'independentisme català de nou encuny que havia quallat a partir dels anys 70. Per contrarrestar les crítiques d'aquests sectors, Tarradellas va usar els seus altaveus i va difondre la seva interpretació del moment clau de la trajectòria de Macià, l'acceptació de la Generalitat en una Espanya republicana tres dies després d'haver proclamat la República Catalana el 14 d'abril del 31. Tarradellas justificava el seu acatament al nou règim, la monarquia parlamentària, explicant que quan Macià va confessar que el 17 d'abril havia estat el dia més trist de la seva vida, no ho deia per haver renunciat a la República Catalana, sinó després de constatar que els catalans, en el seu conjunt, no estaven disposats a arribar fins a les últimes conseqüències per defensar-la. Per tant, fent la translació en el moment de la transició, es podia considerar que l'autonomia era una bona solució. No calia anar més enllà perquè Catalunya ja en tenia prou. El president plantejava que Macià havia canviat un desig per una realitat i feia servir un recurs molt tarradellista per expressar-ho: insinuar que no volia dir una cosa per acabar dient allò que suposadament no volia verbalitzar. Va dir a Soler Serrano: Macià va tenir la serenitat de dir no, no és això, la República Catalana. Un polític no pot deixar-se portar pels entusiasmes del moment. Sense ànim d'establir comparacions, que serien ridícules, l'altre dia, quan molts volien que jo fes certes coses, vaig dir no, no faré això. Li dic perquè vegi que, potser inconscientment, segueixo una línia de conducta molt paral·lela a Macià. A la fi, el 23 d'octubre del 77, Tarradellas va tornar. En el moment més esperat, el president va tenir també present a Macià. Va sortir al balcó del Palau de la Generalitat i va començar el seu famós discurs amb els ciutadans de Catalunya. L'expressió volia imitar un cop més a Macià, com ell mateix va reconèixer, perquè l'avi començava els seus discursos amb la famosa interpel·lació "Catalans". La frase de Tarradellas no va ser una improvisació, com en ocasions s'ha dit. El polític tenia un gran sentit de la història i no deixava res a l'atzar. Però usant el terme "catalans", temia que una part important de la immigració arribada a Catalunya durant el franquisme, provinent d'altres punts d'Espanya, no se sentís al·ludida. D'aquí el canvi a Ciutadans de Catalunya, que era, per dir-ho així, menys ètnic. L'ús de Ciutadans no era nou. L'havia fet servir ell ja durant la Guerra Civil com a conseller primer i l'usava en els seus comunicats com a president. Cal dir, però, que el significant de l'expressió i la necessitat del seu ús no la va pensar originàriament Tarradellas, sinó Font Bernat. Aquest, ja l'any 1959, comentant un comunicat del moment, li va fer notar que una declaració política maximalista satisfaria els separatistes catalans, però espantaria el ciutadà de Catalunya. Va dir Font Bernat: dic el ciutadà perquè també compto amb el foraster castellà, andalús o murcià, que no tindria cap inconvenient a ser autonomista mentre pogués continuar vivint a la terra que ha escollit per viure, ja sigui perquè es moria de gana al seu país, ja sigui perquè les circumstàncies l'han portat a Catalunya. El president, però, era conscient que la seva legitimitat no quedava solucionada en sortir al balcó de la Generalitat. Per reforçar el seu discurs reiteratiu d'incardinació amb Macià, Tarradellas es va inventar una tradició, és a dir, una pràctica, un ritual simbòlic, que implica una continuïtat amb el passat per legitimar una autoritat i la de la institució que representa. A l'estiu d'aquell 1977, quan el seu retorn es donava per fet, Tarradellas havia manat a un home de la seva confiança, Romà Planes, que localitzés el collar de la Generalitat o medalló de Macià, fabricat amb or i ònix. Planes el va comprar per 3 milions de francs, unes 400.000 pessetes de l'època, a Francesc Ballester, el nebot de la segona esposa de Companys, Carme Ballester. La nit del 10 de setembre de 1932, Macià va tornar de Madrid després de l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya a Corts. La rebuda va ser multitudinària. El poeta i conseller de Cultura, Ventura Gassol, li va oferir al balcó del Palau de la Generalitat, en nom del poble, el medalló que ell havia encarregat a l'orfebre Jaume Mercader. Macià el va lluir aquella nit i també el dia següent, quan va anar a dipositar flors al peu de l'estàtua de Rafael Casanova. Un joveníssim Tarradellas, aleshores conseller de Governació, l'acompanyava en l'acte. Va ser l'última ocasió en què Macià va lluir el medalló. No ho va fer el dia de la seva acceptació del càrrec de president,
al Parlament de Catalunya el 14 de desembre del 32 perquè no existia cap cerimònia de presa de possessió. Tampoc ho va fer Companys la tarda del 31 de desembre de 1933. Tarradellas, en canvi, no va oblidar el medalló i quan va arribar el seu moment el va usar per lligar-se a Macià. Poc abans del seu retorn, havia rebut a Sant Martin el corresponsal de La Vanguardia a París. En la seva crònica, Tomàs Alcoverro relatava que el president el va rebre a la seva biblioteca davant de la tauleta on havia col·locat el collaret de Macià, el collaret dels presidents de la Generalitat. Un cop més, Tarradellas mostrava el seu domini de l'escenificació. El medalló que va descriure Alcoverro va entrar en joc el 24 d'octubre del 77 a la cerimònia de presa de possessió del càrrec de president al Saló Sant Jordi. Aquesta, a més de la promesa del càrrec, va consistir en la imposició del medalló a Tarradellas per part d'Adolfo Suárez. En el moment d'obrir el fermall per col·locar-li el coll, aquest no va cedir. Finalment, davant la dificultat, el president retornat va haver de conformar-se en mostrar el medalló amb la mà. Els seus detractors van voler veure en la resistència del collar a obrir-se un senyal des del Valhalla catalanista que qüestionava la legitimitat del president. Encara que sense advertir-ho, atorgant al tancament del medalló tal capacitat, acceptaven implícitament la invenció de la investidura ideada per Tarradellas. Des de llavors, la cerimònia d'investidura dels presidents de la Generalitat no ha patit canvis substancials. Ja a Catalunya, les circumstàncies polítiques van fer que Tarradellas no pogués retre comptes en seu parlamentària davant de la seva política i de la d'Esquerra Republicana durant la Guerra Civil i l'exili. Però ho hauria volgut. Li hauria agradat fixar el relat de qui era i la seva trajectòria a l'estil del Nutuk de Mustafa Kemal Atatürk, en el qual l'estadista, el 1927, va configurar, durant 5 dies, el relat del seu paper en la guerra de la independència turca i el sorgiment de la nació moderna. Una explicació que la historiografia turca no va posar en dubte fins fa pocs anys perquè posar-la en entredit s'interpretava com un qüestionament a la nació turca i al seu pare fundador. Donat que Tarradellas no va poder fer un discurs similar, va continuar fixant el relat de qui era a través d'autobiografies. El març del 78 va aparèixer la primera, Josep Tarradellas, l'aventura d'una fidelitat del periodista Ernest Udina, que seria un dels seus caps de premsa en el govern d'unitat. El 1985, el president va mantenir una trobada amb Antoni Gutiérrez Díaz, secretari general del SUC i exconseller sense cartera del seu govern, que es va publicar l'any següent en forma de conversa. I un altre periodista, Albert Arbós, va redactar una nova autobiografia del president a partir de converses mantingudes amb ell. Tarradellas, La consciència d'un poble, es va publicar el juny del 88, coincidint amb la mort del polític. En les autobiografies, Tarradellas va reforçar el seu vincle amb Macià des de gairebé adolescent, assegurant que l'havia conegut l'any 1916 i que des d'aleshores l'aniria veient molt sovint, consultant coses, accions, moviments a crear. De fet, deia, em vaig sentir plenament identificat amb ell, res més no conèixer-lo. Tan identificat que de seguida jo passava com un íntim de Macià i molta gent gran deia, el jove Tarradellas, el jove de Macià. En una dècada, Tarradellas va deixar constància del relat del seu passat en 3 llibres de converses, 3 autobiografies i en nombroses entrevistes, el que el converteix en un dels presidents catalans que més voluntat i necessitat ha tingut d'explicar la seva trajectòria. La síntesi del seu relat era que un Tarradellas adolescent havia conegut Macià, li havia fet de secretari, havia participat en el nacionalisme intransigent ja a la dècada dels anys 10 i 20 i havia continuat de secretari de l'AVI als anys 30. Després de passar per una explicació breu dels fets d'octubre, ja amb Companys de president, s'arribava a la Guerra Civil. Això, però, no va anar pas exactament així. Ara veurem quina va ser, de fet, la trajectòria dels seus primers 40 anys. Josep Tarradellas i Joan va néixer el 19 de gener de 1899 a Cervelló. El seu pare, Salvador, era de Sant Joan d'Espí i compaginava la feina als forns de vidre amb el treball a les vinyes familiars. La mare, Casilda, era de Cervelló. El matrimoni, 2 anys després, va tenir una filla, Antònia. La de Tarradellas no era una família polititzada, encara que el seu pare era republicà. Quan Josep tenia 10 anys, Salvador es va traslladar a Barcelona per associar-se amb el seu germà per dur un bar. 5 anys més tard, va independitzar-se del germà i va obrir el bar La Floresta, a la Gran Via, amb el carrer Urgell. El seu progrés va permetre el trasllat de la resta de la família a Barcelona. Josep Tarradellas tenia 15 anys.
L'any 1914, en l'inici de la Primera Guerra Mundial i quan la Mancomunitat començava a caminar, Tarradellas va ingressar al Centre Autonomista de Dependents del Comerç i de la Indústria. El CATSI rondava aleshores els 3.000 socis i comptava amb uns ensenyaments amb diverses branques, entre les quals les que formaven els dependents, venedors i viatjants. Aquesta branca constava de 4 cursos en els que s'ensenyava geografia, aritmètica, àlgebra, francès, economia, càlcul, tècnica dels negocis, redacció de documents, correspondència i transports, legislació duanera, publicitat i química. Tarradellas no va tenir més preparació acadèmica que aquesta. La resta de coneixements els va adquirir de forma autodidacta. En paral·lel, l'any 1915, va començar d'aprenent a la Casa de Representacions Tèxtils Joan Casanovas i Ferrer a Ronda Universitat. I va treballar de dependent fins que va anar al servei militar el 1921. Mentrestant, Macià s'allunyava de la Lliga per aproximar-se al fogar catalanista del CATSI, en un camí que el duria a ser un dels fars de bona part dels dependents. Sobretot quan, a partir del juny de 1917, la mort de Domènec Martí i Julià, president de la Unió Catalanista, va deixar vacant la posició de profeta de l'indefinit món del nacionalisme radical català. El juny de 1918 es va renovar el Consell Directiu del CATSI i les juntes de les diferents seccions de cara al següent curs. Un amic de Tarradellas, Miquel Guinart, resultà escollit president de la secció permanent de propaganda autonomista i ell, que tenia 19 anys, es va presentar voluntari per ajudar. Així va entrar a formar part de la junta de la secció com a vocal cinquè. Tarradellas, malgrat que ho es manté sovint, no va ocupar el càrrec de secretari ni en aquesta ni en juntes posteriors. Donada la seva gran dedicació a la secció, però, és probable que se'n sentís. A través de la secció de propaganda i del seu amic, Tarradellas va entrar a formar part de l'ambient de l'incipient separatisme català, un moviment polític, urbà, eminentment barceloní i amb escassa organització interna, amb un marc ideològic vaga que contenia des de reivindicacions que anaven poc més enllà d'una conscienciació catalana, basada en símbols literaris i en referències històriques, embolcallant l'afermament de la llengua i de la cultura social, a l'autonomisme, passant pel federalisme, la confederació, l'iberisme i fins i tot l'independentisme. El nacionalisme intransigent es concretava en un grapat d'entitats, la majoria anomenades Joventut Catalanista o Joventut Nacionalista, seguides per un nom de guerra, com la Nostra Ensenya, l'Avançada, Pàtria Nova, Barricada, la Coronela o els Nets dels Almogàvers. Aquestes, independents o com a seccions de propaganda de centres nacionalistes i casals dels diversos barris barcelonins, mantenien una estreta relació amb la Unió Catalanista, i estiguessin adherides o no. L'agost de 1918 es va constituir a Barcelona una de les entitats que més anomenada va tenir en aquest ambient i de la que Tarradellas va formar part, la Joventut Nacionalista La Fals. Tarradellas va socialitzar-se en el medi intransigent, però només com un membre més. La Fals va arribar a tenir uns 300 socis, i el jove Tarradellas s'hi va adherir com la majoria dels qui en formaven part per participar de les activitats, sobretot de les ballades de sardanes. La joventut tenia una secció femenina i, per tant, era senzill trobar-hi mosses. Això explica en part l'èxit de l'entitat. El cas és, però, que només els quadres directius, una vintena de noms que s'alternaven als càrrecs, estaven veritablement polititzats. Així, encara que ho diria durant el seu retorn, Tarradellas no va fundar ni va ser membre de la direcció de la Joventut Nacionalista La Fals en els anys 10 ni a principis dels 20. El 1919, Macià fou nomenat president honorífic de La Fals. Aquesta fou, doncs, com la majoria d'entitats nacionalistes radicals, macianista, si bé l'impuls per crear-la no provingué d'ell. Macià, també aquell any, va fundar la Federació Democràtica Nacionalista, a la que es van sumar alguns centres nacionalistes, però no pas La Fals. Encara que ho incorporà al seu currículum per lligar-se a Macià, Tarradellas no va ser secretari general de la Federació Democràtica Nacionalista, ni va fundar les publicacions nacionalistes Esquerra ni Abrandament, ni tampoc la més emblemàtica d'aquell ambient, l'intransigent. En aquest període de les joventuts nacionalistes radicals hi va publicar només mitja dotzena d'articles. Quan a les darreries dels anys 70 va fer córrer que n'havia estat l'impulsor, la vídua de Domènec Latorre va fer anar a la seva filla a cercar exemplars de la publicació per certificar que la memòria no li fallava i que, en efecte, era el seu marit, afusellat pels franquistes el 1939, el veritable fundador. L'estiu de 1919, Tarradellas va començar a festejar amb Antònia Macià, qui, malgrat el cognom, no tenia cap mena de parentiu amb el polític. Antònia era aprenenta de modista i veïna de Gràcia, filla d'Antònia Macià Oliver, barceloní, i de Rufina Gómez Ruiz, de Nájera, a La Rioja. El seu pare era dependent i més tard fou cap de secció dels magatzems El Siglo.
Tarradellas i Antoni es van conèixer a l'Orfeó Gracienc, del que ella formava part. Tarradellas, amb 21 anys i 1,84 m d'alçada, va entrar a la caixa de reclutament l'1 d'agost de 1920. El seu pare va abonar la quota, 1.000 pessetes, per aconseguir la reducció del servei de 2 anys a 10 mesos. Encara que en coincidia amb la Guerra del Marroc, el termini es va allargar. La quota, però, li va estalviar d'anar al front. L'1 d'agost va ser cridat a files com a sanitari de segona a la 4a Comandància de Tropes de Sanitat a l'Hospital Militar Gómez Jordana de Melilla. I va arribar poc després de la batalla d'Anual. Una vegada retornat a les acaballes de la primavera de 1923 i poc abans que comencés la dictadura de Primo de Rivera, Tarradellas va convertir-se en el que avui diríem un emprenedor. Va demanar un préstec al seu pare per no tornar a fer de dependent i posar-se pel seu compte. Va identificar 3 àrees d'interès comercial: Irlanda del Nord, el nord d'Anglaterra i la perifèria de Londres, com a regions amb un fort desenvolupament del tèxtil i de la porcellana; Txecoslovàquia i Alemanya, com a zones fabricants de vidre i porcellana; i Nova York i la regió dels Grans Llacs, com a productors de teixits fets amb cautxú. Va preparar un model de carta en francès i en anglès i va oferir-se com a representant de comerç dels productes de les empreses d'aquestes zones a Espanya a comissió, no pas com a agent comprador. Per tant, si venia, guanyava, i si no, no perdia diners. Tarradellas va contactar amb no pas menys de 75 empreses entre la tardor de 1923 i l'abril de 1934. Va arribar a representar-ne entre 5 i 8 a la vegada. L'empresa que millor li funcionà va ser la Ivy Kleinert, que fabricava teixits de cotó recoberts de cautxú, llençols, pantalons, gorres, vestits de bany, entre altres. Era una empresa nord-americana amb 3 seus a Europa: Londres, París i Hamburg. A partir del desembre de 1923, Tarradellas va esdevenir-ne l'agent exclusiu per a Espanya fins com a mínim el 1934. De resultes de la seva feina, va viatjar en diverses ocasions a París, Londres, Bèlgica, Hamburg, Berlín, Txecoslovàquia, Hongria, Àustria, Suïssa i Itàlia. Els viatges continuats a l'estranger li van permetre un contacte de primera mà amb realitats socioeconòmiques i polítiques més enllà de l'horitzó parisenc dels seus contemporanis més avançats. Així, quan Tarradellas es va decidir a entrar en política activa, ja comptava amb un bagatge important, malgrat la seva joventut, que el va dotar d'una clara experiència respecte a companys seus de generació. I això, és clar, va alimentar unes enveges que serien els fonaments de l'antipatia que Tarradellas va generar, sobretot entre els sectors sorgits del seu mateix ambient, els qui no havien sabut progressar com ell, vaja. El 3 de desembre de 1927, Josep Tarradellas, amb 28 anys, es va casar amb Antònia Macià, de 23, al monestir de Montserrat. Una setmana després, el matrimoni va anar de viatge de noces a Londres, Brussel·les i París, i Tarradellas va aprofitar per visitar les delegacions de l'Ivy Kleinert. El 9 de setembre de 1928, el matrimoni Tarradellas va tenir el seu primer fill, una nena que es va dir Montserrat i que va néixer amb síndrome de Down. El naixement es traduïa en una gran alegria, però també en un gran dolor. La vida del matrimoni va canviar per complet. I va ser d'una gran transcendència per Tarradellas, perquè va ser aquest fet el que l'induïa a dedicar-se a la política. Segons la pròpia Antònia, la intensa dedicació d'ell a la política era una vàlvula d'escapament a la dolorosa situació que, sobretot durant els primers anys, es va viure a casa. En començar la dècada dels 30, coincidint amb la fi de la dictadura de Primo de Rivera, després de 7 anys com a representant de comerç, Tarradellas va regalar un Mercedes al seu pare i poc després una casa a Cervelló. Dit d'altra manera, el progrés professional de Tarradellas li va permetre una posició econòmica notable i la seva motivació per involucrar-se en política a partir d'aquell moment no va venir donada per la necessitat de lliurar-se una sortida laboral a través d'aquesta. Durant la dictadura, Tarradellas no va prendre part d'actuacions clandestines, no va participar, és clar, en l'estat català de Macià, ni en els fets de Prats de Molló, i mai no va pretendre haver-hi participat, com sí que van fer molts altres per tal d'aconseguir una adscripció que els reportés una feina durant l'etapa republicana. Al contrari, Tarradellas, durant la transició, va esforçar-se per marcar distància amb les accions paramilitars de Macià, perquè amb el taló de fons d'ETA calia repudiar qualsevol acció violenta. En començar els anys 30, Tarradellas va aprofitar les seves coneixences prèvies a la FALS per participar en la refundació de l'entitat el gener de 1931. Així doncs, al contrari del que va afirmar després, no va iniciar la seva col·laboració amb Macià fins a la Conferència d'Esquerres, al març d'aquell any.
Ho va fer en el marc de la Fundació de l'Esquerra Republicana de Catalunya, en la que va participar la FALS. Aquells dies de març, a Gràcia i a Sants, tothom demanava que Macià, l'home de moda, anés a visitar el seu casal polític. Enmig de l'olla de grills, Tarradellas va fer una cosa molt simple. Va agafar paper i llapis, va anotar les peticions i va quadrar un calendari. Això el va convertir, de facto, en secretari de Macià. A partir d'aleshores, Tarradellas va abocar la seva experiència com a representant de comerç i petit empresari a la pràctica política. No era un advocat avesat a discernir la lletra petita, a escriure i a dissertar. Era un home de negocis que duia la representació de cases comercials. Una tasca gens senzilla per un home que no fos organitzat i sabés com havia d'aparèixer a davant de cadascun dels seus clients. Aquesta experiència professional no la tenia cap dels seus companys. Així, amb 32 anys, a costat d'homes com Macià, de 72, Amadeu Hurtado, de 56, Companys, de 49, Manuel Serra i Moret, de 47, Carles Pissunyer, de 43, Joan Casanovas, de 41, Ventura Gasol, de 38, per citar-ne uns quants, Tarradellas va esdevenir la persona, el fixer, el solucionador de problemes, en qui es podia delegar qualsevol assumpte amb la seguretat que allò quedaria resolt. Un repàs breu ho certifica. L'abril de 1931 va dirigir la campanya electoral d'Esquerra a les municipals. El seu amic Joan Casanellas va dir: la seva tasca fou difícil, però li permeté demostrar els seus dots de bon organitzador. Volia ordenar-ho tot, fins i tot els nostres desordres, a base de fitxes. I és que Tarradellas, en una obsessió que l'acompanyaria tota la vida, ja aleshores era partidari de plegar i arxivar la informació. L'arxiu n'és el resultat. Després que Macià proclamés la República, i mentre hi havia cops de colze per sortir al balcó, Tarradellas posava ordre i s'ocupava de deixar entrar els reporters. Després de 3 dies de negociacions, una vegada a la presidència de la nova Generalitat, el 17 d'abril de 1931, Macià va nomenar-lo, ara sí, de iure, com el seu secretari particular. Aleshores, Tarradellas va organitzar l'oficina de premsa de la Generalitat, va instaurar-hi el recull de premsa diari i va crear una sala de premsa. Com a secretari, va acompanyar a Macià en el seu periple pels pobles de Catalunya, unes visites que eren passejades triomfals pel president i en les quals Tarradellas va copsar de primera mà el valor de la imatge. Una experiència que, afegida a l'exemple de Macià presentant-se o representant-se com a president d'un estat català virtual durant el seu exili, va resultar molt útil a Tarradellas en el futur, quan va esdevenir ell president. De Macià va aprendre l'art de la representació d'un poder gairebé inexistent. El juny de 1931, Tarradellas va organitzar la campanya de les eleccions d'Esquerra a Corts Constituents i ell mateix va sortir elegit diputat. El juliol va crear l'oficina de la Generalitat a Madrid. Tarradellas no va destacar com a parlamentari al Congrés. Malgrat tot, el president del Consell de Ministres, Manuel Azaña, va arribar a dir que si en mi partido tuviese una docena de muchachos con el espíritu político y el entusiasmo y la voluntad de trabajo y la fe de Tarradellas, otra sería la vida política de estas Cortes y otro el camino venturoso de la República. A l'agost de 1931, Tarradellas va dirigir l'oficina de propaganda de l'Estatut de Núria i va organitzar la campanya plebiscitària. El resultat de la bona feina va fer que el 29 de desembre Macià el nomenés conseller de Governació del segon govern provisional de la Generalitat. Durant l'any 1932, a banda de la tasca pròpia del departament, va dirigir les obres de dignificació del Palau de la Generalitat, el viatge d'Azaña a Barcelona arran de l'aprovació de l'Estatut i l'habilitació del Parlament de Catalunya. El 3 d'octubre, en el tercer govern provisional de la Generalitat, Tarradellas continuava a Governació. El novembre va ser escollit diputat al Parlament. El 19 de desembre del 32, Macià va nomenar-lo conseller de Governació i Sanitat en el primer govern estatutari de la Generalitat. Dit d'altra manera, des de l'abril de 1931 no hi va haver cap esdeveniment de relleu en el decurs de la política catalana que no l'organitzés Tarradellas. Així com Amadeu Hurtado va resoldre bona part dels entrebancs jurídics que trobava la Generalitat en el camí cap a la seva estructuració, el que podríem denominar-ne la feina portes endins, Tarradellas va encarregar-se de la feina portes enfora. Però aleshores, el gener de 1933, va arribar el trencament amb Macià. Un aspecte que el seu relat interessat posterior no podia amagar, però pel que calia passar-hi de puntetes. És per això que Tarradellas s'estimava més assegurar que es va produir el que es va produir, potser val més que no en parlem, són coses del passat. L'amistat amb el president Macià sempre va ser ferma.
L'afer és complex, però la síntesi és aquesta. A Macià l'avorria anar a explicar-se al Parlament, entre altres raons perquè no era un bon orador. L'anomenat grup del diari L'Opinió, amb Joan Lluís Vallescà al capdavant, volia deixar-lo com una figura simbòlica i que els delegués el poder executiu. La primera ocasió en què això es va posar damunt la taula va ser en el relleu del governador civil de Barcelona. Tant des de Madrid com Lluís, que aleshores era el cap del Consell Executiu, estaven d'acord amb que fos Tarradellas qui, com a conseller de Governació, acumulés el càrrec transmutat en el de governador general de Catalunya per facilitar el traspàs de part de les competències d'ordre públic. Macià s'hi negà. Per fer-ho simple, no volia que algú del seu partit es fes responsable del govern civil perquè no fos ningú de l'esquerra qui hagués de reprimir els obrers i restés rèdits electorals. Això va dur a una crisi de govern que va acabar amb la dimissió de Tarradellas i de Lluís i consellers afins. S'hi afegia també, i durant la resta de 1933 l'afer s'incrementà, el fet que des de les joventuts d'Esquerra Republicana d'Estat Català, capitanejades pels germans Badia i Josep d'Encàs, es pressionava a Macià perquè els atorgués més poder i més posicions a l'administració i menys a gent com els de L'Opinió i el propi Tarradellas. La pressió a què les Jerec sometien a Macià i els enfrontaments dialèctics que van obrir-se a partir d'aleshores entre aquest sector i Tarradellas, fins a l'expulsió del partit d'aquest i dels lluïns, al setembre de 1933, s'havia covat ja abans de la dictadura. El progrés professional i després polític de Tarradellas va generar recels i enveges en el sector del nacionalisme radical, el medi en el qual s'havia socialitzat. Qui no havia estat macianista de primera hora, ni havia seguit l'avi a l'exili, triomfava, mentre seguidors intransigents s'havien de dirigir a ell com a conseller de Governació i, per tant, manant sobre les polítiques de personal per aconseguir un lloc a la nova administració. Veient el tarannà de Tarradellas com a fre a les seves aspiracions, en vistes a l'estructuració dels cossos de seguretat de la Generalitat, una mena d'exèrcit estatal o paraestatal, d'acord amb la visió separatista, on els nacionalistes ferms o de pedra picada veien el seu horitzó professional, el xoc de posicions estava servit. Amb la crisi, Macià va perdre una de les persones del govern que més contribuïa a contenir els joves grimpadors de la Jerec, amb qui sovint ni tan sols ell no volia reunir-se. Arran de la crisi de gener, les relacions entre Tarradellas i Macià van trencar-se i el president va morir al Nadal del 33 sense que es tornessin a tractar. La crisi amb Macià va tenir una altra derivada. Va fer que Tarradellas es mostrés distant amb Lluís Companys, el cap de la facció republicana en el si d'Esquerra. En la seva visió, el del Terrós havia nedat i guardat la roba, deixant que Tarradellas i els lluïns es barallessin amb la Jerec per treure'n profit, malgrat que Companys compartia la seva visió dels intransigents. I això per Tarradellas resultava inacceptable. Una vegada expulsats, Tarradellas i els lluïns es van proposar de substituir Esquerra Republicana. Entenien que s'havia desnaturalitzat i no representava l'esquerra democràtica catalana. No es tractava, doncs, de crear un programa nou, sinó un nou partit, el Partit Nacionalista Republicà d'Esquerra, per substituir un instrument als seus ulls inoperant. El partit es constituí a l'octubre de 1933 i Tarradellas va esdevenir el seu secretari general. Tots aquests moviments, Tarradellas no va ser mai un membre més del grup de L'Opinió. Anava amb ells, però tenia el seu propi criteri i feia el seu propi camí. A més de tenir la seva pròpia base d'operacions, la FALS, que havia deixat l'esquerra i recolzava ara el Partit Nacionalista. El 31 de desembre del 33, Companys va ser escollit president de la Generalitat. L'elecció va suposar gradualment la sortida de l'atzucac en què es trobaven els lluïns. Ho seria per ells, però no pas per Tarradellas. El 3 de gener, Companys va formar un govern on va entrar Joan Lluís Vallescà. Tarradellas, però, va rebutjar qualsevol càrrec i es va dedicar, de nou, als seus afers comercials, tot i que no abandonar per complet la política. Mesos després, durant els fets d'octubre de 1934, Tarradellas va anar al Palau de la Generalitat a assabentar-se de la proclamació de Companys. No és que estigués en contra de la idea de l'Espanya federal. Allò que no compartia Tarradellas era que l'aleshores president vinculés el futur de l'autonomia catalana a recolzar una determinada opció política, en aquest cas, a la revolta socialista. Per Tarradellas, Catalunya havia d'actuar com un bloc unitari i la seva autonomia havia de quedar al marge del color polític que manés a Madrid. Com que pel tiroteig
quedà tancat a Palau, Tarradellas fou detingut i dut al vaixell presó Uruguai i després a la ciutat de Càdiz. El 18 d'octubre va quedar en llibertat després de fer-se evident que ell no havia participat a l'acció governamental. Els fets d'octubre van suposar el cop de gràcia al partit que havien fundat. A banda de la detenció de la cúpula dirigent i de l'empresonament de Lluí com a membre del govern, es van clausurar les seus del partit, es va prohibir la publicació del diari L'Opinió. Tarradellas, preveient la fi pròxima del Partit Nacionalista, va dimitir a començaments d'abril del 35 del càrrec de secretari general. Davant la convocatòria d'unes noves eleccions a Corts, el febrer del 36, Tarradellas va visitar Lluí i companys a Cadis, on estaven empresonats. El 5 de febrer, el Partit Nacionalista entrarà al front d'Esquerres de Catalunya. Tarradellas no volgué formar part de la candidatura. L'àmplia victòria del front d'Esquerres de Catalunya i del Front Popular d'Azaña a la resta de la República van dur al restabliment de la Generalitat i l'alliberament i restitució de companys al capdavant del poder autònom. A mitjans del mes de juny, Tarradellas va integrar-se a la majoria parlamentària d'Esquerra Republicana i va entrar de nou al partit. Un mes després va començar la Guerra Civil. Faig les valoracions finals i ja acabo. A partir de l'any 1976, Tarradellas va reelaborar el relat de la seva joventut, augmentant el seu messianisme i la seva relació amb l'avi i amb el nacionalisme intransigent en els anys anteriors a la Segona República. D'aquesta manera volia aparèixer com el seu continuador, apuntalar el seu flanc nacionalista i legitimar el seu retorn i el de la institució que representava, perquè Macià abocava la unitat del catalanisme i la tradició de la Generalitat. En fer-ho, però, Tarradellas va ocultar, com hem vist, una trajectòria molt més rica i interessant. I és que en els seus 37 primers anys, Tarradellas va seguir un camí formatiu completament diferenciat del de la gran majoria de presidents catalans i espanyols que li van ser contemporanis. Tenia una trajectòria més pròpia, en tot cas, dels homes de negocis nord-americans, dels self-made men, que feien el salt de l'empresa a la política, que no pas dels polítics catalans i espanyols. La majoria de diferents presidents de la Mancomunitat, de la Generalitat i del Consell de Ministres del Govern d'Espanya procedien de famílies benestants i tenien estudis en dret, estudis científico-tècnics o eren militars. Josep Tarradellas, sense estudis superiors i com a representant de comerç i petit empresari, constituïa una anomalia. Aquesta trajectòria és bàsica per entendre bé el personatge, tot el personatge. En els relats autobiogràfics, és habitual edulcorar el passat per maquillar o posar en relleu determinats episodis viscuts. De manera comú, d'això en diem explicar batalletes. Vicent Montner, per exemple, funcionari de la Generalitat durant el període republicà, quan concedia entrevistes a principis dels anys 80, s'atribuïa a l'haver organitzat els viatges de Macià a Madrid. Episodis en els quals, com a funcionari de la presidència que era, va participar, però amb un perfil molt menor, ja que el responsable de dirigir aquests viatges va ser Tarradellas. L'any 1983, amb una tecnologia menys avançada que l'actual, el treball de maroteca era costós i la paraula de Montner li valgué que en la seva necrològica constés com a organitzador d'aquests viatges. No tenia més importància, havia aconseguit posar-se una medalla. Quan als anys 80 l'advocat Josep Benet va voler desacreditar el president de la Generalitat, Tarradellas, i la seva trajectòria, amb un volum on volia mostrar les seves contradiccions, en va trobar moltes. Benet tenia interessos particulars per fer-ho, a banda de no haver aconseguit, com volia, la presidència de la Generalitat, i va usar les seves pròpies vivències i experiència com a historiador per esdevenir fiscal. Va assenyalar, amb grans escarafalls, episodis que Tarradellas relatava. Per exemple, quan en començar la Guerra Civil, havia anat a Lleida per, en nom del govern català, recuperar el control de la ciutat d'en mans del POM. Tarradellas havia descrit al periodista Manuel Ibáñez Escofet que s'havia trobat sol davant del perill. Benet, sense humor per entendre que el president es comparés amb Gary Cooper, va arribar a incloure l'episodi per desmentir-lo, fins i tot en les seves pròpies memòries. Però Benet no s'equivocava. En moltes ocasions, la música que tocava Tarradellas no casava amb la partitura. Passa que, a diferència del que ell volia assenyalar, dibuixant un home que es contradeia i es corregia a si mateix i al qual calia condemnar per això, el president
No ho feia per mer afany de protagonisme, ni tan sols perquè de gran se li confonguessin les dates. Ho feia per modular la narració del passat al que ell creia que convenia a les acaballes dels anys 70 i inicis de la dècada dels 80. Tarradellas no redibuixava el seu passat per explicar batalletes. Feia política. Moltes gràcies. Alot. Gràcies, Joan. Gràcies pel teu esforç de síntesi. Per dir tantes coses en tan poc temps, tenim molt breu temps per debat. Ha arribat alguna pregunta per escrit? Algú vol començar? Sempre comença, sempre costa la primera. Hi haurà, a la tarda, hi haurà una taula rodona que, a part de les persones que hi participaran, els historiadors en principi us quedeu, oi? Ho dic perquè potser ara és molt de cop, oi, fer alguna pregunta després de la ponència d'en Joan Escolies. Ho dic per si ho volem deixar per després. Ja està bé, ha quedat tot clar. Com vulgueu.